Màquina de segellat de buit de nitre de càmera semiautomàtica. El contingut d'oxigen residual és inferior al 3%, augmentant eficaçment la vida útil del producte i millorant la qualitat del producte. Primer buidar, després nitrogen i, finalment, segellar. En el procés de completar el treball de segellat en una cambra, l'altra cambra pot completar el treball de col·locació de la llauna. Fent l'home segur i productiu en el procés d'operació de l'equip. És adequat per a tot tipus de llaunes obertes rodones.